al servei sociojurídic del casal i intentem identificar algunes necessitats jurídiques que tingui qualsevol participant vinculat al casal o vulneracions de dret per informar-los de les possibilitats que tenen per afrontar-lo i fer-los partícips de la resolució d'aquests problemes. I parlem sobretot de temes d'estrangeria, tractem temes de dret civil, alguns drets laborals també parlem i sobretot també parlem d'habitatge. Al final hi ha un aspecte jurídic o sociojurídic que interpel·la directament amb els nostres participants. És com inherent que quasi qualsevol persona que tinguem li aparegui un tema d'estrangeria o un aspecte econòmic que va vinculat a un aspecte jurídic i que a sobre tot el que sigui jurídic o sociojurídic té un lèxic bastant més complex. També existeix una bretxa digital molt potent, que fins i tot després de la pandèmia moltíssims tràmits es demanden que es facin de manera telemàtica. També els temps d'espera de l'administració, algunes respostes no ens faciliten que puguin conèixer el seu tràmit i nosaltres intentem anar ocupant aquests espais.